La Fira d'Ocupació Sí i Millor, Discapacitat i Talent s'ha celebrat els dies 9, 10 i 11 de novembre de 2021, sent un èxit de participació tant d'empreses com en assistència de candidats i de públic en general. El certamen s'ha celebrat de manera conjunta amb els esdeveniments BIS Barcelona i Saló de l'Ocupació impulsats per l'Ajuntament de Barcelona. Està dirigit a empreses ordinàries i a CETs i s'ha convertit en la principal fira d'inserció laboral de persones amb discapacitat a Catalunya i territoris propers, que posa en contacte directe empreses i els treballadors que busquen feina. Persones amb discapacitat que cerquen feina s'entrevisten directament amb empreses que ofereixen llocs de treball. Quins són els objectius de la Fira? La Fira vol convertir-se en un referent i esdevenir una oportunitat única per a les empreses participants, per a trobar persones treballadores amb constància i actitud positiva, per projectar el seu compromís social, per donar contingut a la seva política de responsabilitat social corporativa, per complir també amb l'obligació d'incorporar el 2% de la plantilla en persones amb discapacitat i també per altres objectius. Empreses participants. Organitzacions de diferents sectors d'activitat han participat a la Fira, amb les seves ofertes de feina per persones amb discapacitat i apostant pel talent de la diversitat. Aquestes són les empreses participants d'aquesta edició Fira Sí i Millor 2021. A la Sala Talent es van realitzar diverses activitats com ponències, conferències i taules rodones, totes totalment accessibles i a més comptant amb la transcripció presencial simultània. L'organització de l'esdeveniment. La Federació de Centres Especials de Treball, FECET, és la impulsora de la Fira Sí i Millor i la Secretaria Tècnica i les tasques de recerca i coneixement han anat a càrrec de la Fundació Centre d'Investigació d'Economia i Societat CIES. La FECET ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona. Plataforma digital d'ocupació Sí i Millor, Club de Feina. Tots els visitants van poder introduir, abans del certamen, el seu currículum a la plataforma digital d'ocupació dins de la web Sí i Millor, alhora que les empreses van publicar també les seves ofertes laborals. Dins d'aquesta web trobem el Club de Feina. Els candidats troben un recull de consells, sistemàtiques i experiències per ajudar-los a millorar les seves capacitats i a trobar feina. El Club de Feina de la FECET permet interactuar directament candidats i empreses. Des de la FECET volem agrair la participació de totes les empreses i dels participants i els emplacem a la següent edició de la Fira Sí i Millor 2022. Salutacions.